Com que ja vaig provar el TTS Coupé, ara que arriba el bon temps t'he portat el TTS Roadster, a veure què en penses. Bon temps. Sí. Estàs de conya, no? A més d'un Roadster haguessis pogut portar una mica de sol, tio. Bueno, aquestes coses ja se sap. Sí, així no agafem insolacions. Som-hi. Bueno, doncs ja que me l'has portat per provar-lo, i aprofitant que aquest cap de setmana serà la pujada al Suro, la pujada d'Ullastrell. Bueno, l'estan fent ara mateix, quan aproximadament publiquem aquest vídeo. I com que el tenim relativament a prop de casa, he pensat que, mira, la podríem fer i així la gent també pot veure com és aquesta pujada. Doncs som-hi. Anem-lo a provar, vinga. Aquest és exactament el mateix que tu vas provar, no? Sí, el mateix motor, el mateix canvi, mateixa tracció. L'únic que canvia és Que va obert la falta de sostre. i ja no té ni les dues petites places darrere. Sí, ja no és un 2+2. És un roadster pur. Sí, totalment. Les places de darrere, el lloc que li correspondria és on queda endreçada la capota quan la traiem. Correcte, i em sembla que no resta gaire malater. No, pel que he vist és més o menys idèntic. Clar, perds una mica d'alçada que et dona la forma coupé. Sí. Aquí la boca de càrrega és més estreta i de més, però el de més és idèntic. 2000 TFSI, 310 cavalls, El canvi automàtic seqüencial S-Tronic, tracció 4, porta també el quadre, el Digital el Cockpit. Digital Cockpit aquest, que és preciós, és una vacilada autèntica. Bueno, posem-nos en marxa. En tinc ganes de provar-lo. Com sona, No sé si pel micro es capta alguna altra cosa que no sigui vent, perquè anem sense sostre, però ja només per això val la pena. Encara que estiguem anant amb marxes curtes i velocitats legals, el soroll és increïble. Bueno, hem començat just a la sortida, pneumàtics freds i revolt a esquerres força tancat, i aquí ja necessites molt de contacte, o sigui que ho passaran malament. I aquí ja s'encadenen els revolts, vull dir, això és una autèntica pujada i ben fred. En aquestes boniques preses dinàmiques, jo no surto dintre el cotxe perquè ve d'alguna manera de gravar, no? Sí, t'ha tocat estar-te a peu de carretera. Sí. El cotxe té una força brutal, respon a l'accelerador instantàniament, s'agafa de pànic, super àgil. Sí, i no es mou gens, o sigui, l'hauries de forçar moltíssim perquè subvirés o sobrevirés. No, has d'anar al nivell ja de fer-te mal, Sí. Has d'anar ja al nivell de fer-te mal perquè això es mogui. Té un aplom sensacional, tot i lo petit que és i lo nerviós que podria semblar d'inici, no? De trobar-te amb un cotxe molt nerviós. No és així tampoc. La suspensió és molt dura, ho notes tot. Sí. No sé si fins i tot la configuració que em faria per anar així amb carretera, no tan circuitera, seria, després m'ho configuraré amb el mode individual, i em sembla que em posaré la suspensió en confort, perquè aquí... Sí, com que tens aquesta elasticitat que pots triar com vols la direcció, com vols la suspensió i com vols la resposta de l'accelerador, doncs no hi ha problema. La direcció amb esport ja m'està bé, la resposta al gas amb esport també m'està bé, el canvi que permeti que pugi més també m'està bé amb esport, però em sembla que la suspensió amb confort anirem saltant. Estem a les últimes rectes ja de la pujada. Bueno, ens queda aquest revolt que és molt llarg. Aquí l'apollo és molt fort, a part és prou ràpid. El cotxe aquí en cursa ens llançaria cap a fora, cap a l'altre carril, i aquí ja immediatament hauríem de negociar. Tot i que aquí tenen molta amplada, però vaja, no, és molt divertit el Suro, Hi ha unes enllaçades rapidíssimes. Sí. I ara sí que ja veiem Ullastrell i estem arribant a dalt.
tota l'adrenalina cremada als pilots. I nosaltres hem pogut fer-nos una petita idea del potencial d'aquest TTS Roadster, que ja em vas avançar que era molt divertit i realment així. Ho és. Se sent molt segur. Sí, perquè Audi té una filosofia, per contra d'altres marques alemanyes, potser, que el cotxe ha d'anar sobre raïls, o sigui, per molt que el forcis has d'anar molt malalt perquè el cotxe et marxi de davant o de darrere. Potser no és gaire espectacular en càmera, però la sensació i l'efectivitat és superior. Sí, sobretot és un cotxe absolutament efectiu, que dius, i fent-ho fàcil. Vull dir, no cal ser un pilot expert per anar relativament ràpid i poder-t'ho passar bé amb aquest cotxe. És el que busquen avui en dia, vull dir, que vagis segur, que puguis anar ràpid, puguis tenir sensacions, puguis creure't que ets un pilot i no, si el poses en circuit, perquè la carretera s'ha d'anar en compte. No, i realment, malgrat el dia que fa, que estem a 11 graus i nosaltres amb el sostre obert, demà tots encostipats, però bueno, amb la calefacció pel davant, el paravents per darrere, la calefacció integrada en els seients que ens manté el coll calent i els seients també calefactables, doncs és suportable i sempre és un plaer rodar amb el sostre obert. Una conclusió de la versió Roadster d'aquest TTS, de la versió descapotada. La conclusió és que és tan divertit com el coupé, evidentment, és el mateix. Amb el que l'hem pogut forçar o fer anar, evidentment, no hem notat cap problema de torsió, ni cap cruixit, ni res. És un caprici. Sí. És un caprici. Jo segurament optaria pel coupé. El fet de tenir dues places més, encara que siguin per nens, una mica més de practicitat al maleter i que ja és un cotxe prou exclusiu, doncs segurament optaria pel coupé. Ara, l'exclusivitat d'aquest model és increïble, no? A més, lo maco que és. No, sí, clar, és evident que s'ha d'oferir un cotxe per tothom, no? Vull dir, hi ha qui ja té... Qui no se'l planteja com a primer cotxe, segurament ningú es planteja aquest com a primer cotxe, sinó que és el segon o tercer cotxe d'una casa, i com a caprici és extraordinari. Bé, si us ha agradat la prova d'aquest Audi TTS Roadster, sempre podeu buscar per allà a la dreta els altres vídeos que hem fet i subscriure-us per estar atents a les noves proves i els nous reportatges que farem.